I en el tema de la no parla de la reconstrucció del que hi havia abans, sinó del refundar Haití, nosaltres us volem portar aquesta opinió de que ens sembla que en un moment que es té que refundar Haití es pot fàcilment fer un exercici de refundar-lo des de baix i tenir molt més en compte les autoritats municipals y las autoridades locales. Y la injusticia mediática que haga que el país solamente se hable cuando hay un episodio cruento, cuando hay un terremoto, cuando hay unos disturbios, cuando uno le pega un tiro a otro, cuando es que en el fondo siento si algún mexicano aquí. Yo creo que México es mucho más violento que Haití, pero bueno, esto no se dice. ¿Por qué? Bueno, por la lejanía con respecto a España de Haití. Bueno, pues es una lejanía que se manifiesta no en la distancia, sino más bien en cuanto, digamos, a estos sentimientos, ¿no?, que se puedan manifestar. Estem en un període on quan uns quants que són més vells vam començar a fer cooperació internacional i ajut humanitari des de les administracions públiques, teníem unes petites reserves per les incidències que hi havia cada any. I un any hi havia unes inundacions en un lloc, un altre any hi havia un terratrèmol en un altre lloc. En aquest moment, el gener va ser el terratrèmol d'Haití, el febrer va ser el terratrèmol de Xile, al maig hi van haver-hi les inundacions al Carib. Estem en un moment on, per diferents situacions, que algú ens podrà explicar, alguns també ho lliguen amb el canvi climàtic, el tema dels huracans, les tempestes i les inundacions estan tenint una força. A partir d'aquí jo crec que Haití és una ratlla que tots plegats, amb temps, tenim que anar-la realitzant. A ver, el libro para lo que me gustaría que sirviera sería para que la gente se hiciera una idea más clara de lo que es Haití, se acercara un poco más a Haití, se tuviera el tiempo de conocer, de intentar ver cómo puede acompañar a Haití en ese camino de reconstrucción. Jo crec que ara falta un pas de que les ONGs vagin incorporant professionals a la seva actuació. Davant d'un conflicte com el que hi havia, la primera demanda de la població d'Haití era una oportunitat, 38% feina. La segona demanda és, això ja ha passat, però per favor que no falli l'educació dels meus fills. O sigui, el segon que demana és futur, una oportunitat i futur.